Hola, amics. Ja estic ací, una altra volta amb vosaltres. No sé si recordareu que vos vaig dir que intentaria tocar-vos el tema de la Universitat de València. Avui vaig a tindre un poquet de temps, no molt, perquè així podríem estar raonant molt de rato, però un poquetet sí que vull dir-vos. Perquè en aquella època, als anys 60-70, jo era prou jove i ho vaig viure prou intensament. Ahí està l'inici de la infecció catalanista. Allí n'hi hagué un control d'una quantitat d'alumnes que eren tots socialistes i que lluitaren contra molts altres socialistes i imposaren les teories catalanistes del senyor Joan Fuster i company. Però sappiam que no eren tots els socialistes així, és mentira, però ells guanyaren la partida. I des d'ahir, els rectors que han hagut i tots els governs valencians, tots, ningú ha tingut la gallardia d'anar i netejar aquesta infecció. Els han deixat anar pensant que això s'acabaria o que no seria. Lo ben cert és que allí està la cèl·lula canceria i continua estant, i continuen adoctrinant els nostres fills. I aquest puesto necessita que tots els valencians s'ajuntem i anem allí i muntem una manifestació que trenque València per deixar-los a l'altura del betún per lo que mos estan fent. I després que sàpien els estudiants de la universitat que mos traten molt mal, mos traten de fatxes, mos traten de a tots els que no comulguem en les seues idees, que ells estan estudiant en un puesto que han pagat nosaltres. Nosaltres, els abuelos d'ara, som els que han pagat aquesta universitat. El metge, que encara no ha treballat ni ha rentat un duro, està formant-se i vivint. I no hauria de ser tan soberbi i tratar tan mal a aquestes persones. I ho dic això per les dichoses juventudes de l'Arran i la Sunsum Corda, aunque ells no són els culpables perquè estan infectats. Però jo els demane, ja que són tan intel·ligents, que vagin a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i que contrasten aquests llibres i que li pregunten als acadèmics que n'hi ha allí, perquè allò està ple d'acadèmics. Allò és centenari. Això se feu tot en el segle XIX. Ahir naixé, senyores, per l'amor de Déu. No podem tolerar que aquest reducte ahir, la rectora que n'hi ha ara, més tots els que han hagut antes, des d'ahir estiguen duent-nos a tota la nostra terra a un catalanisme, separatisme infernal. Nosaltres som valencians i heredeus de Jaume I i del regne de València. I sempre hem sigut grans. I això ho acredita tot un sigle d'or que tingueren, el sigle XV. És per fer-los memòria, si algú no ho sap. I que en aquest sigle d'or de les lletres valencianes, avui tinguem que veure els llibres dels nostres nets, diguem que això és català, és pa morir-se. És autènticament denigrant. Si els valencians no tenim la dignitat de treure a flote tot això i eixir a vengar-se, a dir no, home, no, tu no me vas a mi fer això, perquè damunt observeu que són uns dictadors, tots són uns dictadors. I a mi, des de luego, no me van a fer passar per el canut. Això també ho tinc clar. Però nosaltres deguem d'explotar ja d'una vegada i no quedar-se en el sofà. S'ha acabat, home. No podem sentir-se amedrentats per ningú. Nosaltres som valencians del regne de València des que naixerem fins que se muiram. I no mos va per català ni la Macarena ni la Sunsum Corda. I s'ha acabat el cafetí. Visca València i visca Espanya, que és el que som. Ja vos contaré més cosetes, amics. Adeu.